Amb molta il·lusió, la veritat és que molta il·lusió i moltes ganes, sí, disposat a intentar aprofitar aquesta oportunitat. És el primer missatge de Pau Tomàs, que a partir d'avui es posa al volant del nou projecte del Badia Sant Agustí, formant parella amb Àlex Pérez. Després de 5 temporades a l'equip EVA, el tècnic mallorquí fa el salt a l'Aleppo per dirigir un equip encara per edificar. Volem ser molt competitius, independentment de la qualitat que tinguem de jugadors, de perfils de jugadors. El que sí que volem és un perfil de jugador amb fam, jove i amb ganes de competir i de demostrar que poden jugar en aquesta categoria. Tomàs disposarà de l'ajuda a la tecnificació de jugadors de l'històric entrenador Pepe Lasso, que es convertirà en un home rellevant dins el club. L'objectiu és apostar per joves del planter, com Sergi Huguet i Michael Okafor, que enguany han destacat a la Lliga EVA. Noms com Sergi Huguet o Michael Okafor, que són dos que enguany en sèrie ha tingut molt de protagonisme a l'equip EVA sent júnior i en Michael al final de temporada també, són dos jugadors que crec que ens agradaria que ells també donessin aquestes pessetes. El nou cos tècnic intentarà que gran part del nucli nacional de la passada temporada continuï. A les ofertes de renovació, Eric Quintela i Chema González s'hi poden sumar les de Vivià i Joan Tomàs. Tot, en qualsevol cas, dependrà més que mai del pressupost del pròxim curs.